Doncs amb un somriure rebem ara el José Antonio Bonilla, en aquest cas representant de Comerç Actiu de Canovelles. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Bona nit. Bona nit. Ens pots explicar primer de tot quin és l'origen, d'on neix la idea de fer aquesta campanya Somriu, ets a Canovelles? Bueno, doncs la Conxi Bertran, que és la nostra dinamitzadora, que ens hi recolzem molt amb ella, ens la va proposar i de seguida ens vam posar d'acord. Va ser la campanya que més ràpid hem decidit com fer-la. I quan? Per allò que els somriures es contagien ràpid, no? Evidentment. Aquest és el tema central, el fet de rebre el client amb un somriure. Sí. No es fa tant com hauríem de fer-ho? Bueno, jo penso que s'hauria de fer sempre, però no va malament recordar-ho. Vull dir, això recolza això i ho fem i amb aquesta campanya doncs, intentarem que la gent, quan entri, també tingui aquesta recepció. No? Uh-huh. Parlem del procés per crear la campanya. Tinc entès que van visitar un fotògraf, precisament de Canovelles, per crear la imatge. Sí. Li van proposar a tots els socis que participessin, que es fessin una foto, per poder penjar més fotos diferents, per crear també una mica aquest mite que hi ha de que la competència és dolenta. Nosaltres pensem tot el contrari, que quan més comerç hi ha Canovelles, millor, més beneficiats estarem tant els compradors com nosaltres, els venedors. No? I llavors ho van proposar tots els socis. Els socis, doncs, només 15 han volgut ser valents i fer-se la foto. I llavors hem fet 5 còpies d'aquestes 15 fotos i les hem penjat per tots els socis de Canovelles. La seva inclosa. Clar, evidentment. També ha inclòs un taller de risoteràpia per als socis. Sí, això ho vam fer al principi de tot, per començar a obrir els muscles. No? Com és el taller de risoteràpia? Què van fer? Bueno, doncs va vindre una professional i ens va fer una sessió, tal com sona. Vull dir, vam riure moltíssim els que vam assistir i ho vam passar bé i bueno, es pot repetir. Jo ho recomano a tothom, És també una teràpia el que van fer? Entengui'm, en un moment de crisi, sí, el comerç ho ha passat malament, potser es necessita riure més del que ho hem fet. A mi em va marxar, aquella nit em va marxar el mal d'esquena que portava, tot el dia d'allà dret al mostrador, doncs és distens, vull dir, és una cosa molt divertida, rius, t'ajuden a riure, perds una mica la por, la vergonya, i ho passes bé, que és del que es tracta. La campanya ha començat a principis d'aquest mes de març, i ha de començar el 15 de febrer, però es va retardar per... Sí, pel tema de les fotos, que als socis els va costar de fer-se-les, i després reproduir-les i demés és el que hem triat, i a partir d'aquí, tot quan ho teníem tot, ho van començar, i la volem mantenir fins un temps, fins a la campanya de Sant Jordi. Fins al Sant Jordi. Bueno, jo, és el que dèiem, no penso que això sigui una cosa que no s'hagi de continuar fent sempre, però el de la campanya en si, doncs sí, cap a finals d'abril o així, doncs hauria d'acabar i començar una altra. La campanya de Sant Jordi és la propera forta que els sí, hi ve a sobre? Sí. Han començat a preparar el que serà? No, hem de començar a decidir què farem. A partir d'aquí, la resta de l'any, la Comerç Actiu de Canovelles realitzen moltes activitats. Realitzen la Fira de Nadal, per descomptat, també participen del comerç, de la mostra de comerç local. Sí. Tot això sempre és necessari? Jo penso que quantes més coses fem, millor, millor per tots. Nosaltres volem, com a comerç de Canovelles, volem ser participants en tot el que es faci. Ara fa poc també ens vam reunir tots els comerciants, tots els socis, vam fer una sessió de teatre, vam fer un pica-pica i és una trobada també de comerciants perquè ens coneixem més entre tots i tinguem més relació, no? Uh-huh. El comerç comença a trobar-se una mica millor dintre del context de la crisi? Comencen a notar si hi ha algun canvi? Encara estem a la línia plana. No. Amb els que jo he parlat, que hi parlem molt sovint d'aquest tema, massa potser, doncs de moment no hi ha cap comerciant que m'hagi dit que nota una millora. No? Mm-hmm. Potser en el ram de la construcció sí que he parlat amb algun company que sí que em diu sembla que es mogui una mica més. Mm-hmm. En tot cas, els elements de la campanya de Somriuets a Canovelles, sobretot hi ha aquesta, no sé com dir-ne, a l'entrada que col·loquen el somriure al terra, és una estora, és un... És un adhesiu. És un adhesiu. És un adhesiu, sí. És un adhesiu tipus alfombreta, uh-huh, una banda, i la gent quan entra el primer que veu és això, perquè és un color vermell-blanc, vull dir, és un fons guapos, i després la foto d'un altre comerciant, perquè a cada botiga es posa la foto d'un altre comerciant, no? A la notícia hem pogut escoltar alguns clients, alguns veïns de Canovelles parlant uh-huh sobre la campanya. No sé vostès, en aquests primers dies de campanya, com han percebut la reacció, tant per socis com per als clients? Bueno, els socis bé, vull dir, és una cosa divertida, és un missatge que ja nosaltres hauríem de tindre incorporat a la nostra feina,
I els compradors, molt bé, molt bé. O sigui, és una cosa simpàtica, divertida, alguna persona inclús entra fent-te la broma, no? Fent una rialla d'aquelles una mica forçada, com dient, ja et faig cas, no? Jo crec que està bé, jo crec que és una cosa, una manera de trencar, i jo mateix, quan arribo al matí i veig l'alfombreta aquella, doncs ja dic, sóc el primer que ha de fer-ho, no? Amb un bon somriure engeguem sempre millor qualsevol cosa. Sí, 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 evidentment. José Antonio Bonilla, responsable, un dels responsables en aquest cas de comerç actiu de Canovelles, gràcies per haver estat aquí amb nosaltres i bona nit. Moltes gràcies a vosaltres, bona nit.